doncs, bona tarda, com sempre. Um, aquesta sessió és um, la literatura contemporània i la política, i tenim aquí tres uh, novel·listes ¿no? de primera fila de la generació jove, ¿no? aquí a Catalunya, i em uh, dic Bill Vistin, sóc l'organitzador, moderador i també el relator d'aquesta sessió, el que vol dir que tinc tota la culpa si <laughs> cap cosa no va bé. Doncs uh, um, El que hem, um, hem fet per a l'organització de la sessió és que els escriptors faran una exposició dels seus projectes literaris durant uh, no, entre 10 i, i 15 minuts. I després um, oferríem la, no, sé, la taula al públic i també tenim un diàleg entre nosaltres. No? Eh, perquè hem començat una mica tard, només tenim, sembla, 50 minuts, si sí, fa no fa. Eh, bé, doncs, doncs re. Eh, anem per l'ordre del, del programa eh, i comencem amb en Borja Bagunyà. No? Um, Borja és eh, uh, autor de... Uh, a veure. de tres llibres de narrativa, Apunts per al retrat d'una ciutat, el 2004, defensa pròpia el 2007 i plantes d'interior el més recient, el 2011. També ha col·laborat en diverses revistes i bé, em paro aquí i passo la paraula a, a en Borja. Sí. He de de ah, gràcies, uh, Bill. Uh, volia agrair la volia agrair l'Edgar uh, Illes per aquesta fabulosa invitació i tota l'organització de l'ANAX uh, és un plaer i un privilegi seguir. I és a més a més un repte. Venint de la sessió anterior, durant la sessió anterior estava pensant que realment la proposta temàtica d'aquesta xerrada, és a dir, presentar o parlar dels nostres projectes en l'àmbit o dins del camp de problemes que pot ser les relacions entre literatura i política, és particularment ric, és particularment complex d'entrar perquè cadascú, o almenys la noció de literatura ja és com a mínim problemàtica, la noció de literatura catalana encara ho és, si voleu, més, si voleu, més rica o més complexa, i la de política, doncs, doncs també. I ja a parlar més a més de les relacions entre aquestes dues nocions complexes, em semblava que per 10 o 15 minuts eh, accedeix al propòsit de qualsevol xerrada. Eh, per tant, buscant eh, maneres de connectar entre el que he vist que heu anat o que s'ha anat debatent al llarg d'aquests dies i eh, el que seria estrictament una presentació d'un projecte literari, que potser no, Uh, no, no us interessi tant he intentat anotar algunes de les preguntes o, de, o dels temes que em sembla que connecten l'un amb l'altre i de certes articulacions entre el que ara actualment jo almenys em plantejo com a escriptor català 2015 i uh, una problemàtica més general de literatura uh, i política de les seves relacions, és a dir com o quina mena de literatures de quina mena de relació amb el llenguatge un escriptor contemporani pot mantenir que sigui política diguem-ne d'una manera que al meu parer Uh, sigui, sigui interessant o sigui, com a mínim, responsable. Aquesta qüestió de la responsabilitat és especialment, era una de les primeres preguntes o dels primers problemes que volia compartir amb vosaltres, sobretot uh, en un sentit molt clar. Bé, venint, que ara, que ara es posaré, la pregunta per a la literatura i la política d'entrada sempre ha tingut aquesta, aquesta noció potser una mica massa directa o potser una mica massa explícita, que és aquella mena de literatura o aquella mena d'obra en la qual es tracta de, de temes polítics, sigui des de la forma de la novel·la de tesi o, diguem-ne, uh, en aquest en aquesta línia fina en la qual sembla que un text literari pugui esdevenir uh, propaganda o manifest ideològic o una presa de partit potser una mica massa explícit. Massa explícit s'hauria de debatre, també. Uh, també és aquella mena de literatura, podríem imaginar que s'acosta o intenta narrar alguns períodes històrics o episodis històrics o, diguem-ne, nusos, en els quals una sèrie de forces ideològiques o polítiques es revelen en marxa, és a dir, allà on es delaten més clarament o allà on poden ser abordades potser d'una manera més precisa o potser d'una manera més eh, interessant al pare d'aquest escriptor. Aquestes dues, d'entre tantíssimes altres, eh, maneres de pensar la literatura i la política, o de la literatura política, si voleu, eh, i segueix una tercera que a mi em sembla, o que almenys a mi em resulta més interessant, que no és tant aquella en la qual la literatura s'acosta al que sí que es defineix com a polític, sigui un individu polític, un problema polític, una ideologia política o un episodi, diguem, històric, llegit en clau política, sinó aquella en la qual eh, la literatura llegeix políticament una sèrie d'aspectes que en principi no s'associen eh, a la política o no caurien del, del que des del sentit comú podem pensar que és polític. És a dir, em sembla especialment interessant aquesta politització que en realitat passa per ser una presa de consciència, per una detecció, si sí, voleu, per una sospita, en la qual una eh, escena màxima en quotidiana, una conversa, una presentació, una una petita conferència en el marc d'un col·loqui de l'Anax, etc., pugui ser llegit en clau política o com a mínim, si voleu, aquesta és una distinció fumuda, però interessant, ideològica. En aquest sentit, eh, em sembla que una de les funcions que la literatura o que l'escriptura, si voleu, ha dut sempre a terme i d'una manera eh, particularment fina i particularment precisa, en el sentit d'incisiva i en el sentit fins i tot de, diguem-ne, de la tal, és el treball amb, amb, amb els diversos imaginaris i amb els diversos, si voleu, ordres dels discursos en els quals ja hi ha marxa d'una tota sèrie de, de formes de poder, ja hi ha marxa d'una tota sèrie de uh, problematitzacions polítiques allà on, diguem, no, on han aconseguit emmascarar-se de manera més clara. És dir, no tant uh, en la manera que tenim de pensar un problema polític, sinó en la manera mateixa que tenim de pensar. Aquesta mena de, de capgiraments em semblen especialment interessants i em sembla que... Uh, dibuixen aquest perfil, diguem-ne, dialèctic del que em sembla que és la literatura política que almenys a mi m'interessa. És a dir, no tant situar el problema polític en un espai tancat, sinó, diguem-ne, en un corpus, en un camp de temes tancats, allà, objectualitzats, sinó al contrari, llegir tota la resta de pràctiques des d'aquest punt de vista. Començant per la literatura mateixa, és a dir, per tot allò que en l'ordre, diguem-ne, del discurs literari pot ser sospitós d'estar ja participant còmplicament o resistencialment diguem-ne, d'una sèrie de posicions polítiques, d'interessos polítics o de moviments polítics. En aquest sentit, eh, això us ho volia preguntar però m'ho guardo per després, crec que la, la feina de l'escriptura és es d'haver apassionant. En el moment en el qual llegim o incorporem una consciència que tots els elements de l'escriptura literària tenen i no poden no tenir una dimensió política. Aquí és on la forma mateixa esdevé un problema, és on, òbviament, la manera que ens aproximem a un tema esdevé un problema, el gènere amb el qual, o des de dins del qual treballem, des de sigui el conte curt, sigui, diguem-ne, una variant del realisme, sigui una novel·la de formació, o sigui una novel·la política, és igual, eh, ens demana i ens acaba demanant un gest de responsabilitat. I aquesta responsabilitat crec que passa per la consciència. Justament de que totes aquestes dimensions i totes aquestes decisions són i no poden no ser polítiques. Dit d'una altra manera, l'altre dia llegia justament aquesta... Eh, una de les formulacions possibles d'aquest problema. Abans eh, crec que s'ha citat a Chirves, en, en, on es deia que tota, la, tota lluita literària és una lluita política. En última instància també podríem eh, plantejar eh, en els temes que us proposo, és dir, no hi ha manera que una intervenció, un acte d'escriptura, no sigui una presa de posició política. Aquí el camp, o, o, o diguem que la decisió no passaria tant per construir un espai que no sigui polític, sinó per prendre consciència des d'on i cap a on eh, s'està escrivint. Dit això, Uh, una de les preguntes que últimament m'ocupen, vaig intentar donar ràpid, uh, és justament, i ja que estem parlant de literatura catalana i que abans he començat parlant de com a escriptor català, aquí ja hi ha una sèrie de problemes que em sembla que uh, poden dur a uh, elaboracions artístiques interessants. I aquest crec que és un dels dels aspectes que separaria i que ha de separar la literatura de la crítica cultural. És a dir, aquesta presa de consciència, aquest acte de responsabilització, aquest acte d'autoanàlisi, si voleu, o d'autoetnografia, com ho vulgueu llegir, ha de dur alguna cosa i aquest ha de dur algun resultat. I aquest resultat ha de ser valorat i ha de ser construït, al meu parer, estèticament. Si no ho fem així, és a dir, si el, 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 producte de tot aquest procés i tot aquest seguit de preguntes no resulta en un objecte estètic que tingui un valor estètic en ell mateix, tot i que la qüestió de valor estètic, etc. Dic, eh, llavors no estem fent literatura, estem fent alguna altra cosa. I aquest equilibri, i això em sembla que ho parlava James Wood en un, en la seva resposta a una acusació d'elitisme i d'esteticisme, J.J. Apuntava justament un dels problemes fonamentals de la literatura si vol ser política o en la seva dimensió de crítica cultural. Què és? Que si la literatura només és valorada en termes de crítica cultural, perdrà la partida a tota una altra sèrie de llenguatges i una altra sèrie de disciplines que en realitat potser estan més preparades o que tenen un instrumental o un utillatge conceptual més precís per dur a terme aquesta crítica cultural. La literatura ha de ser valorada en algun altre àmbit també suplementari, que Wood anomena uh, estètic i que uh, en aquest sentit més generalment s'anomenava literari fins a cert moment. Dic, uh, una de les preguntes que m'interessa des d'aquest acte autonogràfic i de responsabilitat política o crítica té a veure amb, uh, amb Catalunya. Una de les coses que crec que és especialment interessant i que crec que és un material uh, ric perquè, perquè és un material esplèndid uh, és justament la de plantejar Catalunya aquesta abstracció, aquesta metàfora, el que vulgueu dir-li, com a discurs. En el moment en què eh, com a escriptors, jo com a escriptor m'acosto a Catalunya, se'm planteja un primer problema, que és a on i com faig experiència, com fem experiència d'una nació o d'una identitat nacional. Ja no tant en què consisteix o com s'ha construït, això és una pregunta més aviat, si dir de la sociologia o de la filosofia, no, com nosaltres escriptors fem experiència d'aquesta identitat nacional, a on es dona, en quins termes es dona on jo entro en contacte diguem, amb aquesta meva presumpta catalanitat. I ara que estava abans aquí segut, eh, uh, després, si sí, tinc temps, eh, ho comentava, però m'estava mirant aquesta taula i, i aquest espai, eh, uh, deixant de banda l'edifici en el ens trobem, i clar, tenim aquí la, la bandera catalana, que se suposa que és diguem, la traducció gràfica del que en realitat és una llegenda, com explica molt bé Martí de Riquet, però que aquesta llegenda es construeix com aquest posar els quatre dits en el cor d'un eh, uh, compte particularment pelut dessagnant-se lentament i que, diguem-ne, gargoteja alguna cosa sobre un escut. Per tant, estem aquí davant de quatre barres que són eh, que dirim, traducció sígnica de la sang, que estan aquí sota també en el logo de, de l'Institut d'Estudis Catalans, precioses, però després pensava que ja, no sé si us he fixat, potser és una cosa meva, eh? però aquestes quatre barres del logo després es despleguen totes aquestes barres. Es veu, s'estan expandint, i a més a més s'estan expandint, no sé exactament per què, però em donava la sensació per, per poder respirar els peus. Això ja sé que és equivocat, eh? però diguem-ne d'una mena de respiració dels peus de tots els assistents o tots els conferenciants que s'esperen aquí doncs, que tothom parli, etc. És gairebé com si hi hagués alguna cosa, alguna utilitat de, de, la forma de les quatre barres que fos per respirar i per transpirar i per fer funcionar un organisme eh, social. Clar, aquesta mena de treball, que en realitat parteix d'una mena de primer de sospicàcia, de responsabilitat i en última instància d'una mena de funció de lectura paranoica, em sembla que és especialment interessant pel que intentava dir-vos abans, que és eh, que com a mínim almenys a mi com a escriptor m'interessa, que és acostar-me primer a Catalunya des d'aquesta pregunta, a on i per mitjà de què entro en contacte amb aquesta identitat, i després acostar-m'hi o concedir un espai, que crec que és l'espai que la literatura, i precisament per això sempre ha estat política, que la literatura sempre ha conquerit per a si mateixa, un espai d'irreverència sistemàtica. És a dir, no d'irreverència gratuïta ni obligada, sinó sistemàtica. L'espai eh, literari ha estat sempre un espai dialògic, carnavalesc, de reflexió insisteixo, de dissolució de totes les jerarquies. És a dir, allà on fora de la dimensió literària, la senyera i el logo institucional de l'Institut de d'Estudis Estudis Catalans té una funció que ha de ser respectada i que té el seu lloc i que pot ser inquestionable o pot ser qüestionada, en la literatura, tots aquests eh, materials, totes aquestes traduccions simbòliques del que presumptament és una identitat anterior, poden i han de ser qüestionades. Qüestionades no necessàriament de manera crítica, crec que també, sinó sobretot, i aquest era una mica part del, del meu projecte, si és que hi ha una presentació de projecte que us volia ah, compartir amb vosaltres, sobretot de manera lúdica. És a dir, em sembla, i abans parlàveu de, de connexions entre literatures transperifèriques, crec que un dels eh, avantatges i dels privilegis de ser una literatura uh, sense estat, de ser una literatura, i aquest és un debat que la comparatística té ben estudiat, o que està estudiant, ni menor ni petita, crec que no són el mateix, uh, bueno, no ho són, òbviament, però si una, una literatura, al març de la paraula, que no carrega el pes de sostenir un imaginari universal, es pot permetre moviments, es pot permetre irreverències, uh, més grans, més desacomplexades, que puguin dur a una sèrie de... Uh, si és que hi duen, troballes. Cosa que em porta a una qüestió fonamental. Abans parlava de la, de la politització, la forma o la presa de consciència que la forma mateixa literària és, hi ha una presa de posició política. Si això que us proposo, i estem més o menys d'acord, és a dir, que hi ha alguna mena d'espai major o de mobilitat major respecte a la pròpia tradició i respecte a la manera de, de dialogar, abans ho us comentava aquí a la taula, de dialogar amb la literatura mundial la literatura universal, Dic, el que llavors sí que sistemàticament no té sentit és, al meu parer, actuar o desaprofitar aquest espai de reverència o aquest espai de mobilitat per emular formes literàries o propostes estètiques que en realitat ja estan consensuades i que en última instància podríem arribar a plantejar com a formes de, de literatures o d'estètiques dominants i dominadores. Em sembla que aquí s'està pervertint o que s'està desaprofitant una oportunitat fonamental. Sabeu que en aquest cas, i eh, és el cas que necessita, perdoneu si sóc molt, molt evident, però el cas de Borges és exemplar. És a dir, la manera com pensa i com aprofita un espai que en aquell moment pot o pot no ser perifèric per entrar i per dialogar i per dislocar eh, la tradició literària, diguem-ne, occidental, canònica, europea i anglosaxona, em, em sembla modèlic. No perquè estigui ara aquí fent, diguem-ne, un equivalents entre Catalunya i Argentina, que no, però sí com un model, diguem-ne, d'actitud d'un escriptor contemporani respecte diguem, a uns mercats que li passaran la mà per la cara, d'unes potències traductores que li passaran la mà per la cara, d'uns espais diguem, de consolidació i de canonització amb els quals no pot competir, etc etc. En aquest sentit, feia abans, i ja acabo, eh, acostar-nos o acostar-me com a escriptor a Catalunya, com a discurs, obre a tota una sèrie de preguntes que em semblen especialment riques d'explorar. És a dir, com a discurs, d'entrada, si detecten o hi podem detectar una sèrie de trops, una sèrie de motius, uh, que configuren tot aquest uh, alfabet, tot aquest llenguatge d'allò català. Analitzar, d'entrada, detectar aquests trops i després aprofitar-los per a dislocar-los, per a donar-los nous contextos, per a extreure'n sentits que potser no siguin evidents en les nostres circulacions, en els nostres intercanvis quotidians, em sembla que hi ha un projecte interessant no només té una sèrie de motius o de trups, sinó que també té una gramàtica i també té una sintaxi, és a dir, també té una sèrie de lògiques d'articulació d'aquests motius i després té una sèrie de retòriques que hi acompanyen. No m'extenc això perquè, eh, per no entretenir-vos massa, ja comentava la qüestió eh, de la sang, si em deixeu, després al final faré un exemple d'això, però tot aquest triple, aquesta triple dimensió de trups de gramàtiques, de lleis de combinatòria, si voleu, i de retòriques, em sembla especialment importants ara, si voleu, en el context d'aquest procés nacional, d'aquesta reflexió sistemàtica i d'aquesta oportunitat magnífica que tenim de repensar, de redefinir, de reconstituir, de treballar per pensar què és el que entenem o acordar, si és que podem acordar, què és el que entenem per identitat catalana o per nació catalana. El meu parer, i, i com a experiència particular, i abans per això us parlava abans de l'experiència, tota els meus contactes amb el que sigui que podem pensar que és Catalunya o la catalanitat o la identitat nacional han estat sempre necessàriament mediats pel relat. És a dir, la meva generació ja no tenim cap mena de contacte, òbviament, eh? ni amb la guerra civil, ni amb la dictadura, ni tan sols amb la transició. És a dir, en última instància, jo encara no per poc, però ja quan comences a tenir una mica de consciència ja ets postolímpic i no sabies ni que hi havia hagut un abans, ni una Olimpíada, ni absolutament res. Per tant, nosaltres ja som generació postolímpica, bueno, nosaltres, jo... I per tant, tot el que sigui anterior a aquest moment de consciència és un relat. I aquest relat s'explica i s'articula de moltes maneres, i en, com sabeu perfectament, qualsevol relat, i tot relat ja és en ell mateix ideològic. Per tant, analitzar el discurs o el, camp de discursos que travessen i que estan configurant ara a la catalanitat em sembla doblement interessant, precisament perquè ja sabeu el context polític en el qual ens trobem. En aquest sentit, crec que la literatura té una posició política privilegiada i renunciable, que és aquell espai en el qual podem prendre una major consciència, fer esclatar de maneres més diverses i, sobretot, reconfigurar imaginaris, reconfigurar gramàtiques eh, per, diguem-ne, concedir o oferir una mena de llenguatge, si voleu, més més mòbil, més flexible, menys entomit, menys encarcarat, menys esclerotitzat, per escriure eh, justament aquesta articulació entre el privat i el social que acabem anomenant jo, que acabem anomenant identitat. Ah, només una última... Va, no. Si surt després ja, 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 us deixaré. No, només una última, una última qüestió. Va, sí. No, és que és, una, és, només si m'ho deixeu fer. Tot això que ha sonat molt, molt així venia d'un cas molt concret. Ja he començat a exposar aquesta qüestió aquí, fer el pilós, el pelut, sempre m'ha fascinat aquesta, aquesta atribució. M'he que va fer coses com perquè l'única cosa que... va. Es... Bueno. Aquesta construcció del pelut eh, relacionant i fent aquesta exercici començava a pensar, bé, com vaig jo arribar a saber per primera vegada aquesta història, quina ha estat la meva relació amb el relat del Pilós, no només amb la seva iconografia, sinó amb el relat. A partir d'aquí, eh, sí que començo, eh, començo a treballar o començo a donar-me que la sang és, eh, no en el sentit més bèstia, però sí que el significant és fumut, la sang és un element important en la tradició i en l'imaginari, si voleu, o o en el discurs català o de la catalanitat. La trobem, i aquest és només un dels tres passos que us volia comentar, eh? la trobem en aquest, en aquest relat fundacional, que es troba a tot arreu, podeu veure. Un segon, una segona escena en la qual vaig topar i que m'agradaria connectar amb vosaltres és justament el rodatge d'una pel·lícula que s'està rodant últimament i que s'estrenarà l'11 de setembre, que és el rodatge sobre els 13 últims dies de vida de Lluís Companys i la seva execució. En aquesta escena, jo hi vaig anar per... per per treballar amb tot això i es va donar una escena molt curiosa que és que quan hi han mort a companys, companys el fusellen però no acaba de morir, després el rematen. En el rodatge d'aquest moment, que es va allargar durant 4 o 5 hores agòniques, uh, ah, va haver un problema que és que no, la sang que havia de, de patar quan disparaven sortia malament no estava prou dissolta, primer era massa espessa, llavors tenies els, tots els de maquillatge dissolents sang falsa, perquè quan sortís, caigués cap al costat que havia de caure, dibuixés una línia com havia de caure i no un tacarrot, bueno, etcètera. Segona qüestió. Finalment, i aquest era el tercer element, i amb això ja acabo, connectant amb aquesta qüestió de la sang, una altra de les coses amb les quals crec que configuren aquest part, o part d'aquest imaginari, o part d'aquestes paradoxes de la Catalunya contemporània, té a veure amb diguem una cosa que jo anomeno els nets, però no és que sigui una, una invenció, eh? sinó com a categoria diguem, social contemporània, que són els nets eh, uh, essencialment per una qüestió molt senzilla, que és que vivim en el, en el país dels nets, però aquest país està explicant des de l'imaginari dels avis, dels maragalls, dels cigarres, dels plans, dels foix, de tots els que hem anat i que entenc que s'estudien aquí, constitueixen l'imaginari, fins i tot la sintaxi a partir de la qual seguim llegint Catalunya, mentre els seus nets, pensava també en Millet, per posar un exemple, no és ben benet, però Pau Riba, net de Carles Riba, seguim estudiant Carles Riba, Carles Riba defineix un imaginari de catalanitat, fins i tot de modernitat catalana i en canvi els nets són els que realment estan eh, transitant aquest espai constituït, llegit i interpretat des dels avis llavors em sembla que aquí hi havia unes connexions no tinc cap resposta, eh, de moment no la tindré, però almenys hi ha un, un sistema de connexions que em sembla interessant de plantejar eh, des d'aquesta manera indirecta de relacionar la literatura amb la política de la qual eh, he intentat parlar segueixo, bueno, no segueixo, perdoneu, segueixo. Ah, gràcies. Eh, eh, moltes gràcies, Borja. Eh, la següent persona a presentar és l'Hector Bofil. Eh, ha publicat vuit llibres de poesia eh, i també ha publicat sis novel·les. Eh, L'últim evangeli va guanyar el Premi Josep Pla. Eh, les dues més recents són Germans de Sud, publicat eh, el 2003, i el 2014, L'edat dels homes. Eh, I a més ha publicat múltiples llibres d'assaig, és un home bastant actiu, no? Eh, Bé, moltes gràcies. Uh, jo volia primer de tot agrair-li a l'Edgar Illas la, la invitació en aquest fòrum i també aprofitar que és aquí per agrair-li que sempre eh, ha defensat la meva obra, eh, se l'ha llegida en profunditat i jo crec que ara mateix deu ser un dels principals experts en els, en els meus textos, cosa que, que s'agraeix eh, tan impresent que normalment el que trobem eh, els escriptors eh, són ganivetades per tot arreu i, i especialment ganivetades de cercles eh, polítics, és a dir, ganivetades que procedeixen per qüestions polítiques, sigui per la petita i mesquina política dels àmbits literaris o sigui per la gran política que també aprofiten doncs, sempre que poden per fer l'estocada als eh, escriptors eh, catalans eh, per tal, diguem-ne, de, de demostrar que aquesta literatura ja es troba a les seves escorrialles i a punt de l'extinció com la pròpia nació catalana. Doncs bé... Um, un cop feta aquesta, aquesta introducció, um, jo sí que em pensava que la intervenció uh, s'havia de centrar en els nostres projectes literaris, en la nostra obra. Uh, I tenim present que uh, el tema en qüestió és literatura i política, que és un dels eixos centrals de la meva obra, doncs no pensava fer cap altra cosa més enllà de parlar dels meus desvaris. Um, el, I els meus desvaris, bàsicament, és, he aprofitat per fer un intent de reconstrucció del meu treball, que bàsicament consisteix en plantejar-me per què vaig passant de la literatura, de la poesia en concret... Eh, després eh, de la narrativa, després eh, cap a l'assaig polític i finalment a la política. És a dir, bàsicament eh, m'agrada que m'hagueu convidat perquè eh, sóc una persona que s'ha dedicat als dos àmbits, a la literatura i a la política, segurament fracassant en els dos àmbits, però, però en qualsevol cas, justament com a conseqüència d'aquests fracassos reiterats, doncs sempre va bé que omplin la vanitat d'un i li deixin parlar com és en aquesta ocasió. I fent aquesta reconstrucció m'he adonat que, de fet, a mi m'interessava la poesia essencialment perquè eh em pensava que era eh condició per assolir la immortalitat, que de fet a mi el que m'interessava era la immortalitat. Eh, això per eh, esmentar una una reflexió que em sembla que és del Miquel de Palol, que diu que els grans temes de la literatura són el, el pas del temps, la bogeria i la immortalitat. Doncs jo vaig dir, a mi el que m'interessa és la immortalitat i per tant per assolir la immortalitat el que haig de fer és escriure poesia, que això també ja ho havia dit Schilderling quan diu allò, de, de, allò que roman funden els, els poetes. I, I jo vaig pensar, doncs, com que jo vull romandre, doncs escriuré poesia. Aleshores, que, que això tot plegat també és un deliri eh, religiós, que aquest també és un altre dels temes que m'ha interessat. Abans ho parlàvem amb el William i que de fet vesteix eh, la meva primera novel·la, l'últim evangeli, que és eh, pensar que al capdavall tot es pot reduir a una creença religiosa i, i on pot creure doncs, en el eh, marcià Tefilo que vindrà aquí a salvar-nos a tots o pot creure en que efectivament allò que és roman ho funden els poetes i jo em vaig empassar que allò que és roman ho funden els poetes, que d'altra banda és el que eh, se n'han passat doncs s'han passat la tradició literària occidental davant del desencís de la religió, d'aquest món eh, àrid eh, que només proporciona penúries i una forma d'escapar de, d'aquest de eh, món de cendres doncs és, eh, o de pensar que hi ha una possible escapatòria és l'art i, i pel que ens afecta doncs, la literatura. Clar, aleshores, Uh, quan vaig començar a escriure els meus, els meus primers poemes, les meves primeres novel·les, sobretot a partir de l'últim Evangeli, jo també val a dir que, que vaig fer estudis de dret, sóc professor de dret, um, i per tant també havia tingut un cert contacte amb el llenguatge del poder, que és el llenguatge del, del dret. El que passa que no l'havia acabat d'associar el, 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 fet literari, um, tot i que intuïa... Doncs, aquesta, aquesta percepció que, que de fet eh, ha continuat presidint, la meva obra, que és que bàsicament pot ser que el llenguatge literari doncs, tingui més possibilitat de permanència que el llenguatge polític. Per això m'havia interessat més el llenguatge literari que el llenguatge, que el llenguatge polític. El que passa és que després eh, em, em vaig adonar doncs, que jo escrivia en català, em trobava a Catalunya eh, i això ja, eh, com eh, semblava que insinuava el Borja, ja eh, provoca una certa, eh, un cert interès per la, per la política. Fins aleshores és això que us comentava, jo llegia a Schilderlin, llegia a Marcel Proust, sabia que aquí teníem un, una cosa nacional no resolta, eh, que continuem sense tenir-la resolta, però eh, no, no m'interessava gaire. Fins que em vaig adonar que, efectivament, com a conseqüència d'aquesta dislocació nacional que tenim pendent, doncs, m'adonava que eh, la literatura és un fet social i, per tant, necessites una comunitat social en la qual projectar-te i, per tant, eh, necessites eh, una, un, un, àmbit, un àmbit nacional que si és un àmbit nacional consolidat o com deia el Borja imperial, doncs eh, molt millor perquè llavors tens més possibilitats de ser immortal, que és el que a mi m'interessava. Llavors, per tant, eh, va, ser, eh, va ser en aquest sentit que vaig pensar home, potser eh, si tinguéssim una, una, un estat eh, podríem tenir més mecanismes de poder eh, per projectar el nostre imaginari i aleshores va ser quan em vaig eh, interessar per la política i bàsicament em vaig fer independentista, perquè jo bàsicament em vaig fer independentista perquè volia ser Premi Nobel, i llavors clar, vaig pensar, millor, eh, com, com que volia ser Premi Nobel, dic, dic millor eh, provar de ser Premi Nobel amb un estat al darrere que sense un estat que hi ha algun cas, però vaja, són molt pocs. No? I aleshores vaig dir, necessitem primer el poder i després, eh, i després la literatura. Um, tot i que el Premi Nobel tampoc no garanteix la immortalitat, que és el meu fi, la meva finalitat última, perquè com sabeu ni Marcel Proust ni Thomas Mann, ni, no, Thomas Mann sí, ni Marcel Proust ni James Joyce volia dir, doncs, van obtenir el, el Premi Nobel. Um, però, bàsicament, més enllà d'aquests deliris, um, la qüestió és que, efectivament, aleshores em vaig, em vaig interessar per la, per la política eh, bàsicament vaig eh, eh plantejar un projecte independentista en, a través de l'assaig polític que eh, més o menys és el que, eh, cap al qual s'ha anat decantant eh, el país. Eh, tot i que eh, després la meva experiència eh, política, doncs, com us avançava, ha estat eh, absolutament desastrosa i, i m'ha acabat de confirmar que en els termes actuals segurament serà difícil um, que, que arribem a, a, la, a la independència. Eh, perquè, clar, de, de fet també m'he deixat... Llavors quan em vaig dedicar a la política vaig pensar que també el que volia ser era president de la Generalitat, per tant jo el que en realitat volia ser era president de la Generalitat i Premi Nobel, eh, cosa, que, cosa que de fet ben mirat només hi ha una persona que ho hagi aconseguit a la història de la humanitat, que és Winston Churchill, que va ser primer ministre eh, del Regne Unit de la Gran Bretanya del Nord i, i Premi Nobel de Literatura. Per cert, merescut, tot i que alguns eh, deien que no ho era, però efectivament, si jo em llegeix Winston Churchill, i, i jo us ho recomano, doncs veurà que eh, en els seus assaigs i en els, les seves històries, doncs eh, crec que era un Premi Nobel de Literatura molt, molt merescut. Què passa que eh, en el caliu d'aquesta aventura política eh, també em vaig adonar que eh, per, per a que aquesta aventura política tingués la seva, la seva projecció literària, l'experiència política havia de ser d'envergadura. I, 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 i clar, a poc a poc m'he anat adonant que eh, l'experiència política d'envergadura, em, que és la que ha de portar a l'obra literària que narri l'experiència política, que faci immortal l'experiència literària i l'experiència política, doncs clar, aquí el que s'ha de produir, el que has de tenir, doncs és això, una guerra de Troia, no?, que, que Homer va escriure sobre la guerra de Troia 600 anys després que es produís la guerra de Troia, eh, però es de tenir una cosa així, no? eh, un conflicte eh, brutal, i, i, clar, i resulta que nosaltres, com que pretenem fer la independència sense eh, fer veure que es fa una independència i per restar igual i sense conflicte d'alta intensitat, doncs la veritat és que eh, el, si hem de fer que la literatura política sigui l'experiència immortal que ha de donar compte d'aquest eh, gran esclat polític, eh, sembla que eh, la literatura, eh, sembla que eh, el procés cap a la independència no nodrirà del material suficient per, aquest, per aquesta fita. I, i aleshores... Eh, i aquesta és la meva, la meva última tendència i el meu últim deliri, m'he adonat que l'única manera d'escriure sobre una experiència política d'alta intensitat és eh, parlar dels nostres avis, abans com el, com deia el Borja, eh, que clar que aquests sí que van viure un conflicte polític d'alta intensitat. I, I aquesta és la, la meva darrera conclusió, que és el que nodreix la meva última novel·la, que es diu L'edat dels homes i que parla de la, de la història del meu avi, que va eh, començar amb, amb la, lluitant amb la república, el van fer presoner en un penal de Burgos, eh, per sortir del penal es va llistar l'exèrcit franquista i va acabar a la divisió azul, amb tanta mala fortuna que van anar a parar a, la, a Galícia amb el Muñoz Grandes i el Muñoz Grandes doncs, va dir que eh, uh, qui no quiere ir a Rússia que haga un pas al frente i evidentment ningú no va fer el pas al frente, el van enviar cap a Rússia i va acabar ferit al setge de Leningrad. Um, I aleshores i això em porta em va portar la història del meu avi, que la vaig començar a conèixer quan va morir la meva àvia el 2010, em va portar a la reflexió que, eh, uh, com us dic, eh, només els grans conflictes polítics eh, poden generar obres eh, immortals i que com que nosaltres no tenim conflictes polítics d'aquests esclatants eh, doncs no generarem cap obra immortal de moment. Em, I per tant jo l'únic que em limito a fer és a relatar el que van fer els altres i per això últimament sostinc la tesi que eh, una mica radical, que tret de tret d'alguna excepció que bàsicament també és fruit de l'arbitrarietat la, Um, el, les últimes novel·les eh, tant en literatura catalana, catalana com en literatura universal, eh, ho que així de clar. Eh, penso que la literatura occidental no ha generat res eh, eh, en els últims 50 anys eh, digne d'atenció. Eh, doncs, tant en, en literatura, però en particular en literatura catalana, les últimes coses Eh, susceptibles d'una certa immortalitat que es van fer, doncs les van fer aquells que van viure la Guerra Civil, per mi eh, la Guerra Civil o la, o, les o la confrontació europea, per mi doncs això, eh, abans em sembla que parlava en Joan Sales, doncs és això, en Joan Sales la Mercè Rodoreda, en narrativa en poesia potser podríem eh, discutir-ho en narrativa, doncs encara eh, bebem d'això, i com us dic eh, aquesta és una reflexió que surt en aquesta novel·la de la, dels homes com us dic, eh, doncs a mi em sembla això que que per eh, escriure una, una gran novel·la, doncs, no sé, com Vida i destí del Basili Grossman, per posar eh, un exemple, eh, doncs has d'haver viscut una, una guerra mundial eh, amb 20 milions de morts en el teu bàndol. Llavors, com que això de moment eh, no passarà eh, i no crec eh, que passi a Catalunya, entre altres coses perquè no tenim 20 milions d'habitants, però, però no crec que passi que hi hagi un conflicte d'alta intensitat, eh, que, que sigui dit de passada, jo eh, ja sé que això s'està gravant, eh, però bueno, ja si em diuen que ho he dit eh, diré que no ho he dit, Eh, jo no, ja ens podem anar mentalitzant que sense un conflicte d'alta intensitat no hi haurà independència respecte a l'estat espanyol però vaja eh, doncs Igualment, com que no hi haurà independència, i no hi haurà conflicte d'alta intensitat eh, i, i ni molt menys hi haurà un conflicte d'alta intensitat d'aquesta envergadura, doncs em sembla que haurem de contentar-nos en explicar les històries dels nostres avis o a fer divagacions postmodernes, que és el capdavall al que s'ha dedicat la literatura catalana en els últims 20 anys. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies, Héctor. I per últim, eh presentarà Joan Tudó. Eh, Joan ha publicat Los fóssels al Ras el 2007, a Buchacares el 2011 i el Fàstic que ussegue el, el, el 2012 i L'horitzó, lor, primer el 2013. Hola, a ah, uh, bueno, uh, bona tarda, gràcies per venir, uh, gràcies per Gràcies per convidar-me. Jo... Uh, ara. Abans hi ha una cosa que m'ha emocionat molt quan ell mos ha presentat els tres, que és que ha dit que, que presentava tres novel·listes, uh, cosa que significa que em considera novel·lista, cosa que és un, un, un substantiu que a mi em sorprèn encara molt aplicat a mi. Eh, uh, perquè tal com ell ha indicat, he publicat dos llibres de poemes, un de contes, i després un llibre que, que en diem novel·la. a uh, banda d'això, una altra cosa que ha dit ell és que parlaríem dels nostres projectes. Eh, també, és, també és una qüestió que em dic, una mica perplex, perquè ben bé, en certa manera, no, no tinc projecte. Uh, és a dir, una dificultat per a ser novel·lista és pròpiament que jo, quan escric, no, no faig una idea prèvia que després desenvolupo cal·ligràficament, sinó que habitualment escric, surt una cosa, i un cop està escrita veig el que és i si toca canviar alguna cosa. Uh, això habitualment és més traginable en poesia, o fins i tot en conte, que en una tarda ja estàs, que no en novel·la, que és un projecte sempre a llarg termini, uh, estudiat, preparat, planificat, etc. Mm, el que sí que passa és que hi ha una, raci una racionalització posterior. Uh, i el que us explicaré el que us explicaré ara sin en cas serà una racionalització posterior de que jo me sembla que he fet que potser no és el que he fet però és lo, tal com ho llegeixo jo uh, en els meus llibres uh, aleshores també parlaré dels meus avis per cert però bueno, parlaré més endavant uh, jo vaig començar escrivint un llibre de poemes, com ha indicat ell, que és «Los fòssils al ras, uh, que jo ara mateix tampoc no sabria definir-lo més que com una espècie de llibre de poemes normal i corrent com tots els que es publiquen en aquest país, uh, que no era res més que un debut. Com un debut era com una espècie d'examen de, de selectivitat, que era la seva gran debilitat, que era un, un llibre on jo m'esforçava a demostrar tot el que sé fer. Uh, que si sé fer sonets, que si sé fer imatges estranyes, que si sé citar Paul Celan, etcètera. Aleshores, va haver, un, va haver un moment que va ser una espècie de moment traumàtic en la meva vida, que és quan, quan vam anar a presentar aquest llibre al, al, meu poble. Eh, uh, jo, jo vaig néixer a un poble que es diu La Sènia, que està Montsià, i, i vam anar allí, vam fer, la, vam fer un recital de, de poemes, i em vaig trobar davant de ma mare, mon pare, eh, uh, els meus avis, uh, veïns, amics, eh, uh, nòvia, etcètera, llegint allò. Els, clar, passava una cosa, és dir, jo no, jo no era jove ben bé, jo, eh? tenia 30 anys. Eh, uh, durant 30 anys hi havia anat convivint en aquella gent, però sempre havia sigut molt poderós al respecte de, dels meus textos. És a dir, jo feia una, vida, una mena de vida normal, diguem-ne. Ells sabien que jo escrivia, però no els ensenyava els meus textos i, evidentment, era gent que no tenim les mateixes lectures. És a dir, la Sènia, a banda de ser un poble que està allà on Jesucrist va perdre les espardenyes, eh, és un poble eh, que tampoc no és rural, cuidado, eh, és un poble industrial i estava davant d'un auditori, per dir-ho així, que m'era molt íntim, perquè eren els meus, però era un auditori classe obrera. I antes, un auditori classe obrera, el fet que tu cites Paul Celan, eh, que feies un sonet que, que t'hagués llegit foix o qualsevol cosa d'aquestes, se quedaven igual. Aleshores, això engendra una, una cosa que no és un projecte, sinó que és una pregunta, uh, que seria uh, jo, quan escric, per què escric? Dir, perquè si, si la cosa que jo escric fins ara, als meus, uh, no els serveix de res, el fet és que tal com estava configurat allò no servia de res, Uh, deixant a banda la immortalitat, naturalment, perquè ja escric. Uh, aleshores, aquí he d'introduir una correcció a el que us ha explicat ell, perquè passa que el, que el meu segon llibre de poemes s'ha publicat en tercer lloc, però se va escriure en segon lloc. O aleshores, no és ben bé una resposta a això, sinó que és un refinament d'una sèrie de coses que no m'agradaven dels fòssils, però sé sí que hi ha una cosa que és l'últim poema, que molt curiosament... Uh, Sí, el segon, segon llibre, El fàstic ossega, és, un, és un llibre construït sobre la, busca, sobre la recerca d'una unitat de to, diguéssim, que era una unitat de to eh, pessimista, desolat, agre, etc. Que després va coincidir també en, en la pròpia crisi econòmica, etc. etc. i va, va convertir en una espècie de reflex. Però el llibre estava escrit abans, curiosament. Eh, I finalment, l'últim poema del llibre, arriba a una espècie de, de cosa que és la necessitat de l'altre. És a dir, és tot, és tot un llibre molt solitari, molt individual, eh, però finalment arriba la necessitat de trobar un altre en què comunicar-se. Aleshores, és quan salto a la, a la narrativa, diguéssim, que és un salt que, que en certa manera és, és fins a cert punt, traumàtic, per, per a mi ho va ser, però racionalitzat a posteriori, com estic fent ara, eh, jo veig la continuïtat clarament entre l'últim poema del, del fàstic que necessita l'altre i el primer conte de Butxacades que, que oposa dos formes d'art possibles. Una forma d'art eh, narcisista, que és senzillament per, per igualar se als clàssics i estar a l'altura d'ells, eh, contra una forma d'art que seria un, un, un regal o una entrega a una persona estimada. Uh, eh, a Butxacades, en certa manera, estava plantejat, i, i ho està plantejat molt clarament així, eh? com un, com un regal a aquella gent que quan jo havia presentat la meva llibre de poemes s'havien quedat perplexos. Uh... això significa, entre altres coses, que els reflectia en ells. És dir, un regal per a ells i era un, una mostra de com els veia jo en ells. Això després, quan saltem a l'horitzó primer, que és, és, és la novel·la, diguéssim. Eh, L'Horitzó primer és un llibre que és dubtosament novel·la, entre altres coses, perquè s'acull a una forma de llibre que és molt típic, per exemple, de Josep Pla o de Gasiel, que són, són llibres que estan centrats en una localitat. És com la Girona del Pla o com el Sant Feliu de Guixols de Gasiel o... o, llibres així. en principi, el model bàsic és aquest. I l'Horitzó primer és un llibre sobre la sènia la seva història, el seu folclore, la seva, la seva gastronomia, la manera de ser de la gent, etc. I són llibres on d'alguna manera jo, eh, després d'haver-me trobat la necessitat de l'altre, me trobo en la, en la necessitat de la comunitat o la pregunta de, de la comunitat. En quina comunitat forma part, de qui soc jo, eh, qui sóc jo respecte a ells, què hi ha d'ells eh, que em determina a mi. És a dir, és, és com un examen d'una cosa que dia Ferraté sobre Foix, eh, de que el jo està fet eh, per múltiples fils que s'ajunten i que sap que venen tots de fora de la personalitat. Um, és un examen d'això. Aleshores, aquí diguéssim que anem a parar la política perquè també pel propi fet de de, de parlar de la història, a mi em toca parlar de les històries dels nostres avis, em toca parlar de la Guerra Civil, i em troben un problema, a més, que, que és que jo, a més, he de parlar això i de parlar per un públic que estrictament no és la Sènia. Eh, dir, jo em trobo en un moment determinat, m'ho puc trobar a Barcelona, a la sala Prat de la Riba, eh, parlant d'un poble que tots vosaltres segurament no coneixeu. Aleshores, eh, respecte a aquella gent que us he dit, que és gent de classe obrera, que és, que és d'allà, de... on comença el País Valencià, digues, eh? jo tinc la responsabilitat de, de parlar per ells, o sigui, de donar veu a una gent que no en té. I això d'una manera també lliga amb les preguntes que es feia al Borja, perquè diguéssim que jo al final tinc una funció política, encara que el, encara que el meu ofici sigui estrictament estètic, Uh, I clar, això, justament com que no tinc projectes ni planificacions, ni etcètera, etcètera, i com que una de les coses que a mi em fa, fa desconfiar del, del que anomenem habitualment literatura política és que és senzillament la redacció d'una idea predeterminada i jo tinc més aviat la sensació que, el, que la literatura la idea ha de sortir de l'escriptura. Em uh, costa molt uh, explicar clarament el que estic volent dir també, o que va on va tot plegat, justament pel fet de no tenir projecte. Aleshores, l'assaig de projecte que jo tinc, diguéssim que seria aquest. Moltes gràcies. Gràcies.